Què tal? Molt bé, i tu? Mira, aquí... No li diguis, que no m'ha agradat. I després, et calla, i després de postres... Calla tu, no. Pamboli Sí que se amb sent. xocolata. Ara, escolta, i després aquell pa, amb l'Avinguda de la Democràcia es funda una revista que es diu El Maresme, que té la vocació de ser, com el que el nom indica, de ser un mitjà de comunicació per tot el Maresme, però que al final només acaba sent un mitjà de comunicació de Mataró i la seva àrea d'influència, que podria ser Cabrera, els dos Vilassar i Sant Andreu de Llavaneres, no arriba pas més enllà, i sobretot centrat molt en Mataró. Llavors és una revista on conflueixen molta gent de Mataró que tenia veleïtats periodístiques. I del Maresme pensa que van sortir els grans periodistes que encara ara, alguns més o menys han desaparegut, però tots els noms que hi ha ara del periodisme català, per exemple, doncs en Joan Catà, la Teresa Carreras, en Josep Maria Fàbregas, en Lledó, en Cusacs també, en Santi Carreras, perdona, importantíssim, tots aquests sortim del Maresme. El Maresme desapareix, tots plorem molt, és una gran pèrdua, etc. Aquestes coses que passen. Decidim muntar una altra revista, ja no setmanal, sinó mensual, que em vam dir Mataró Escrit, que hi havia en Calcepeu, en Cusacs, Manel Cusacs, en Jaume Boter de Palau i Ràfols, el president de la Caixa Laietana, en Rodri. Doncs el Mataró Escrit va sortint, és una revista molt més literària, no és tan periodística com el Maresme, que era bastant més periodística. Llavors, com que jo feia tant de temps que col·laborava amb el Punt de Girona, a mi em nomenen director d'aquesta edició, i ja està. I així es comença l'aventura del Punt del Maresme. A veure, ho he dit jo, no tu, però és el gran diari del Maresme, perquè és el que té més continuïtat, el que d'alguna manera vertebra... Hi ha una cosa que es diu espai comunicacional en periodisme. Què vol dir espai comunicacional? Espai comunicacional vol dir allà on arriba un mitjà de comunicació. Per exemple, TV3, quin és el seu espai comunicacional? Catalunya. O sigui, arriba tot Catalunya i, per tant, tot Catalunya té TV3 com un referent. Això és l'espai comunicacional. Llavors, nosaltres, amb el Maresme, quan vam fer la revista, el setmanari El Maresme, el que preteníem era que el Maresme comarca fos un espai comunicacional. Què vol dir? Vol dir que la revista Maresme arribés a tots els pobles del Maresme i la tinguessin com un referent. Això va fracassar, perquè es va demostrar que el nostre espai comunicacional és el que he dit abans: Mataró, Llavaneres, Cabrera, Argentona i una mica Vilassar. Amb el Mataró Escrit, com el seu nom indica, ja ni s'ho van plantejar. El Mataró Escrit era Mataró, Mataró i Mataró. I amb el Punt aconseguim el miracle més miracle que no aconseguim ni el Consell Comarcal, ni els ajuntaments, ni en Manel Mas, l'alcalde, que no hi creia, ni res de res, que és fer un espai comunicacional a la comarca del Maresme, que és una cosa impressionant. Tu quan et pregunten el Maresme existeix, què diries? Jo diria que no. Jo diria que no. O sigui que de consciència... A veure, la consciència que vam aconseguir amb el Punt, la vam aconseguir amb els nostres lectors. Vull dir que no... I els lectors eren que van passar mai de 3.300.